Benvinguts a una nova edició del Temps d'Església, l'espai audiovisual del Bisbat de Girona. Avui ens trobem a la Casa d'Espiritualitat de Santa Helena de Solius. Fundada l'any 1957 per l'Institut de Religioses de Sant Josep de Girona, la Casa d'Espiritualitat acull trobades, recessos i exercicis espirituals destinats a persones, comunitats o grups religiosos i seglars. Aquesta setmana hi ha tingut lloc el recés d'inici de Quaresma per a preveres i diaques de la diòcesi de Girona. L'ha dirigit el pare abat de Montserrat, Josep Maria Soler, a qui entrevistarem a continuació. Benvinguts a un nou Temps d'Església. Avui ens hem desplaçat fins a la Casa d'Espiritualitat de Santa Helena de Solius per entrevistar el pare abat de Montserrat, Josep Maria Soler. Benvingut, pare abat, i moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Avui una mica per vostè seria com tornar a casa, no? Vostè és fill de Santa Eugènia de Ter, avui participa en el recés de Quaresma per preveres i diaques de la diòcesi de Girona. Quin serà el centre de les aportacions que farà als capellans? D'una banda, la Quaresma és per fixar-se en la centralitat de Déu i en l'amor de Déu. Aleshores, el que he pensat les dues conferències que faré, centrar-les en l'amor, en la misericòrdia de Déu, en la línia del que el papa Francesc ha anat insistint i en el que diu, sobretot en els preveres, com han de ser transmissors d'aquesta misericòrdia de Déu. Quin és el sentit de la Quaresma a dia d'avui? Pels cristians és el mateix, no? Que és preparar-se per celebrar la Pasqua i a la vetlla pasqual renovem les nostres promeses del baptisme i la Quaresma ens ajuda a afinar més la nostra realitat de cristians i, per tant, ens ajuda a examinar-nos per ser més fidels a la realitat de fill de Déu que ens va donar el baptisme. Després, la dimensió més d'una certa penitència, d'una certa mortificació que hi pot haver, d'una certa austeritat, està en funció de fer participar el cos d'aquesta actitud espiritual. Vostè va entrar al monestir benedictí de Montserrat l'any 70. Què el va fer decidir a ser monjo? Em va fer decidir, d'una banda, una vida de comunitat, jo buscava una vida de comunitat, una vida també centrada en la pregària litúrgica i en la meditació de la paraula de Déu, i aleshores, d'entre els monestirs possibles, m'atreia un monestir que tingués una certa dimensió pastoral, que es comuniqués això que on vivia a la gent també, i per això vaig pensar en Montserrat. I vostè és, des de l'any 2000, el pare abat de Montserrat, i és un dels artífecs, podríem dir-ho d'alguna manera, dels canvis de la nova Montserrat. Quin ha sigut una mica el canvi més significatiu que ha viscut vostè? Es fa difícil de dir quin pot ser el més significatiu. Jo puc dir un dels que a mi em satisfà més i crec que té sentit, que és l'haver transformat el museu i Santa Cecília i d'alguna manera tota la dimensió cultural de Montserrat en allò que el papa Benet XVI deia un atri dels gentils, és a dir, un lloc de diàleg amb el món de la cultura contemporània i amb els pensadors també que no se senten part de l'Església, però amb els quals hi podem tenir un diàleg a partir de la cultura. Quina podríem dir que és l'aportació que fa Montserrat, el paper de Montserrat a dia d'avui? Fonamentalment dos. Un, com tot monestir, ser un lloc de pregària i, per tant, una escola de pregària i una escola també de convivència en el si de la comunitat. Aquest seria un aspecte. L'altre aspecte és el de l'acolliment dels pelegrins de Montserrat. Entre pelegrins i turistes, l'any passat vam rebre 2.500.000 persones que van passar per allà, i és una quantitat que aquests últims anys està més o menys entorn d'aquesta xifra, per damunt dels 2 milions. Aleshores, l'acolliment i l'intentar arribar, sigui a través de la Salve del migdia, amb una celebració de la paraula que hi ha, sigui a través d'un mitjà audiovisual, arribar al màxima gent de la que puja perquè s'emportin de Montserrat un missatge espiritual i un encoratjament per viure amb esperança. Exacte, perquè com és aquesta convivència entre la vida monàstica i aquest pol d'atracció turístic, espiritual també que és Montserrat? Són dos elements que no són fàcils de
de conjuminar. Jo acostumo a dir, agafant la frase d'un abat anglès, que estem entre el desert i la plaça de mercat. És a dir, el monestir demana una dimensió de desert, de solitud per la pregària, i això a Montserrat hi és, perquè la gent que ve hi és durant unes hores del dia, i d'altra banda el monestir està construït d'una manera que quedes una mica aïllat, però d'altra banda també amb molt contacte amb la gent que hi ve, amb aquests 2,5 milions de persones que pugen, i encara diria que és una característica de Montserrat també la seva presència en el món de la cultura, sobretot en l'àmbit de Catalunya, amb les publicacions, amb la biblioteca, amb l'àmbit de la música, l'escolania, etc. No? Per tant, els dos pols seria vida monàstica, vida de pregària, i l'altra, una projecció d'això que vivim els monjos al servei de les persones, dels creients, i també d'alguna manera al servei de la cultura i, per tant, del país. L'any 2025 farà 1000 anys de l'existència del monestir. Com està la comunitat a nivell intern? Precisament per preparar-nos per aquest mil·lenari, tenim present que és l'únic monestir, no solament de la península ibèrica, sinó diria també de França i no sé si un altre país d'Europa, que té aquesta continuïtat sense interrupció. Des de la fundació fins avui hi ha hagut monjos a Montserrat, no com altres monestirs que al segle XIX van estar un temps deshabitats. Doncs per preparar-nos a aquesta celebració a nivell de comunitat estem fent una reflexió per veure com podem renovar el dinamisme de la comunitat, el dinamisme de la nostra vida de monjo, el dinamisme de la nostra pastoral, etc. Perquè no quedi només a celebracions que estan molt bé, d'actes commemoratius, sinó que serveixi per la renovació de la comunitat. Perquè quants monjos són a dia d'avui a Montserrat? En aquest moment som de comunitat 59 i vivint a Montserrat uns 45-48, perquè tenim 2 cases dependents, tenim algun monjo a Roma també, en tenim un altre que és bisbe a Atenes, pels catòlics de ritu bizantí, i d'altra banda tenim també joves en formació, tenim un postulant, 3 professors temporals, i després hi ha, diria, des dels 32 fins als 98, totes les anelles d'edats. El de 32, comentàvem abans de començar l'entrevista, ara ho tornarem a comentar aquí, el de 32 diu que és originari de Mata, no? És originari de Mata, sí. Un gironí, també. Un gironí. Hi ha uns quants gironins a la comunitat de Montserrat. I com han viscut tot el procés vocacional al llarg d'aquests anys, des del 2000 que vostè és pare abat? Hi ha molts joves que s'interessen, encara que sigui per aquelles estades de cap de setmana que fan puntualment. Hi ha joves que s'interessen en saber què passa dintre de Montserrat? Hi ha joves que s'interessen, jo diria, per la vida cristiana i per una vida de pregària i participen en aquestes activitats. Hi ha joves que s'interessen per la vida monàstica, per conèixer-la, i també se'ls ofereix la possibilitat d'uns caps de setmana de fer uns tallers monàstics, i després n'hi ha d'altres, no tants en nombre, que s'interessen per compartir la nostra vida. De fet, malgrat la dificultat de vocacions que hi ha una mica a tot el món europeu, doncs, gràcies a Déu, hem anat tenint, amb comptagotes, però hem anat tenint vocacions, i de fet tenim de totes les edats, des dels 32, que és el més jove en aquest moment, doncs fins als 98, però n'hi ha algun de més jove encara, de 20 i tants, que està en contacte amb el mestre novicis fent un procés de discerniment. Fantàstic. Com és, molta gent que ens estigui veient ara mateix pot pensar com és un dia a Montserrat, no? Com pot ser el dia d'un monjo de Montserrat? Sí, potser el més fàcil, perquè la gent ho entengui, és dir l'horari. Exacte. Que és... Ens llevem a 5:15, a les 6 comencem una pregària comunitària, a les matines, el que pels capellans seria l'ofici de lectura, però una mica més desenvolupat. Després tenim uns 3/4 de pregària personal, fonamentalment de lectura de la Bíblia i de pregària a partir de la Bíblia, o una mica cadascú al seu aire. Després tenim la pregària de laudes, que potser molta gent la segueix, perquè la donem per ràdio, i també per internet es pot veure
doncs, les imatges. Després hi ha l'esmorzar, ve cadascú va al treball o les classes pels que estan en formació o els que fan classes a l'escolania. A les 11 tenim l'Eucaristia cada dia. Després hi ha una hora i mitja més de treball i d'activitats. Dinar a 2:45. Hem dinat, queda una hora lliure per migdiada, per mirar el telenotícies, pel que sigui. I després a les 3 una altra pregària comunitària, treball fins a 6:45, a 6:45 vespres, i després una hora, 3/4 llargs de lectura espiritual, després sopar i mitja hora de trobada comunitària cada dia, i la jornada s'acaba a 9:15 amb les completes. Sí que té raó que potser a vegades amb el que més es fixaria la gent seria amb aquest horari, sobretot a l'hora d'aixecar-se a 2:45. Sí, això és el que crida l'atenció. El que crida l'atenció. Però si un mira d'anar a dormir poc després de completes, pot dormir 7 hores llargues cada dia. Fa una jornada d'hora et labora seguint la regla de Sant Benet. Exacte. Al llarg del segle XX, Montserrat ha estat una mica impulsora o ha donat a la societat, per entendre'ns, doncs, personatges molt destacats en el món de la cultura, de la música, de la filosofia, de la teologia. Ha estat una generació brillant. Hi ha substitut d'aquesta generació ara mateix a Montserrat? Hi ha substituts, potser no tan coneguts, perquè comencen, jo diria, amb una característica diferent, que això en cert sentit és una diferència del que passava a les altres generacions, és que el fet que abans era una comunitat molt nombrosa, doncs un es podia dedicar a una especialitat i feia aquell treball i l'alternava amb la pregària. I uns altres eren els que feien el treball pastoral del santuari. En canvi, ara ens ho hem de repartir una mica més entre tots. Però hi ha també monjos especialistes en les diverses branques, sí. Fantàstic. I pel que fa a la dimensió internacional de l'Escolania de Montserrat, fa poc s'ha anunciat que aquest estiu faran una gira als Estats Units, tant a la costa est com a la costa oest, a diferència de l'última vegada que van visitar els Estats Units, i també participaran en els actes d'homenatge del centenari del naixement del president Kennedy. Quin és el reconeixement internacional que es fa a l'Escolania a dia d'avui? L'Escolania està considerada un dels millors, no diré el millor, però un dels millors cors infantils del món, especialment a nivell de música religiosa, però no únicament. Té un nivell alt i és considerat arreu del món. No recordo les xifres, però són moltíssims els que segueixen el canal YouTube de l'Escolania arreu del món, per exemple. És un cor, doncs, és molt valorat i apreciat a nivell de la qualitat de la música que fan i de les veus que tenen i de la interpretació que fan, com a nivell de tot l'estil educatiu de l'Escolania. Quants escolans tenen en aquest moment? 52. 52. Fantàstic, doncs felicitats també per la tasca que estan fent des de Montserrat per l'Escolania. I ara anem a tractar l'últim punt d'aquesta entrevista, que voldríem parlar de la vida monàstica. Quin creu que és l'estat de salut de la vida monàstica a Catalunya? És veritat que aquests últims anys els monestirs que hi ha a Catalunya, penso tant masculins com femenins, hem sofert la crisi de vocacions que es troben a altres congregacions o que es troben també a les diòcesis amb l'escassetat de seminaristes. Per mi l'important no és tant si són pocs o si són molts, sinó l'important és la qualitat de la vida monàstica, per tant, si ens acostem a ser bons monjos o no. O, com diu Sant Benet, si tenim un començament de vida monàstica autèntica, no? I en aquest sentit jo crec que això hi és i això es dona. I, per tant, les comunitats viuen en fidelitat a la seva vida de pregària, la seva vida de donació a Déu, la seva vida de comunitat. El que es tracta és que això engresqui també a altres joves a participar o compartir aquesta vida. Però, en tot cas, si contem pel nombre, hi ha una disminució. Aquí a l'Occident, a nivell del món, els monestirs benedictins estan creixent i es funden monestirs nous. És aquí que hi ha una mica de sequera de vocacions, no? Potser és més aquella època de plantar llavors i llavors sembrarem probablement en una altra etapa, no?
suposo, jo penso en la comunitat de Montserrat, que com he dit abans té continuïtat doncs, gairebé de 1.000 anys, De 1.000 anys, exacte. però en alguna època de la història han estat 8 o 9 i en alguna altra època han estat 130, amb un promig sempre de 40-60, que és més o menys allà on som a ara. les xifres on són ara, exacte. Fantàstic. I el preocupa alguna cosa del futur de la vida monàstica? Em preocupa que el que mirem de ser coherents amb la nostra vocació de monjos. Actualment els monjos no vivim tan aïllats com vivien abans. Abans hi havia la clausura i si no sorties a fora, doncs havies de seguir el ritme i tenies un ambient que t'afavoria el recolliment i així. Actualment, també en els monestirs, doncs, els mitjans de comunicació o les xarxes socials també hi han entrat amb una dimensió molt positiva, o sigui, no és que hi estigui en contra, però si un no mira de tenir una certa sobrietat en l'ús, aleshores el que pot fer és que es buidi de contingut la vida monàstica, no? I ser una vida sense mordent, no? O pensant més en fora que dintre. Això seria un perill que jo veig que és força comú als monestirs d'Occident. Fantàstic. I ha d'aprendre alguna cosa, ara que ens trobem doncs, en un recés de preveres i diaques, la vida parroquial ha d'aprendre alguna cosa de la vida monàstica? Hi ha alguna cosa que podria incorporar de la vida monàstica? Sí, el que passa és que els monjos som cristians com els altres, no? I per tant el fonamental de la nostra vida doncs, és la pregària litúrgica a partir dels salms i la pregària a partir de la paraula de Déu, de la Bíblia, i això és patrimoni de tots els cristians. Aleshores, sí que podem aportar una mica la dimensió de com pregar amb els salms, per exemple, que és un llenguatge que d'entrada, si no es té una certa formació, pot sorprendre una mica, segons quins salms. També a nivell de la convivència en el monestir, evidentment que els preveres no viuen en comunitat, però sí que d'alguna manera entre ells han de viure una comunió fraterna, per tant un interrelacionar-se entre ells o també amb la gent de les parròquies. Llavors, la tradició monàstica pot aportar també una manera de conviure i de viure les relacions humanes d'una determinada manera. No? Es parla d'una societat secularitzada. Les persones creu que ho estan tant? Jo sempre acostumo a dir que les persones no ho estan de secularitzades. Les persones continuen preguntant-se pel sentit de la vida, continuen buscant la felicitat, continuen buscant de superar les malalties, desitjarien no morir mai, etc. I això en el fons, són unes qüestions espirituals i que troben la seva resposta en la fe, i concretament la resposta, evidentment, pels cristians és Jesucrist, aquestes preguntes. I això hi continua sent la gent. La societat sí que està secularitzada en el sentit que tot el que sona església, religió, sembla que es deixa molt a l'àmbit privat, no? I en aquest sentit, aparentment sí. I de vegades també l'ambient una mica d'una certa frivolitat que de vegades impera en certs ambients o en certs mitjans de comunicació, pot fer que aquestes preguntes no se les faci gaire sovint, però davant d'una malaltia d'una persona estimada o d'un mateix, un es fa aquestes preguntes. Exacte, continua havent aquesta set d'espiritualitat. Exacte. Moltíssimes gràcies, Pare Abat, per acompanyar-nos avui. Ha estat un plaer poder entrevistar-lo. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.